dia i el llibre que vull recomanar és La lladra de llibres de Markus Zusak. Markus Zusak va néixer a Sydney el 1975 de mare alemanya i pare austríac. És l'autor de 5 obres, de les quals destaquen Jo soc el missatger i la supervenda La lladra de llibres. Aquesta última és, sens dubte, l'obra que ha consagrat a Markus Zusak com un dels millors autors australians de tots els temps. La Liesl va començar la seva brillant carrera com a lladra als 9 anys. Tenia gana, robava pomes, però el que més li interessaven eren els llibres. El primer va ser el que va caure al costat de la tomba del seu germà quan anaven cap a Molking, prop de Múnich, on l'estaven esperant els seus pares adoptius. El segon llibre, temps després, el trauria d'una de les moltes fogueres que encenien els nazis. Al carrer Himmel, la petita Liesl troba la millor família que es pugui somiar, el Hans i la Rosa Huberman, i 2 amics, el Rudi Steiner i el Max Vandenburg. Aquestes persones li ensenyen el que és tenir humanitat. Els personatges són la Liesl Memminger, la lladra de llibres, és una nena que és adoptada pels Huberman quan la seva mare la dona en adopció. Hans Huberman és el pare adoptiu de la Liesl. És probablement el personatge més encantador de la novel·la. És pintor de parets, acordionista alegre i fumador empedreït. Rosa Huberman és la mare adoptiva de la Liesl. És una dona de mal geni però amb un cor immens. Rudi Steiner és el veí un any més gran que la Liesl, mig desnodrit, amb qui compartirà 1000 aventures. Max Vandenburg és un boxejador jueu que viu amagat al soterrani. És un llibre molt interessant perquè ens explica com era la vida a l'Alemanya nazi durant la Segona Guerra Mundial i et fa prendre consciència de com vivia la gent en aquella època. A mi personalment m'ha fet valorar més la vida que gaudim en l'actualitat. M'ha cridat molt l'atenció que la història estigui narrada per algú molt poc habitual, la mort, sarcàstica però comprensiva. Per a mi ha estat una lectura àgil i dinàmica amb una prosa fàcil d'entendre. Ara us llegiré 2 fragments narrats per la mort. Primer els colors, després els humans. Així és com normalment veig les coses, o almenys ho intento. Vet aquí un petit fet, et moriràs. Amb tota sinceritat procuro prendre'm aquest tema amb bon humor, tot i que per molt que protesti a la majoria de la gent li resulta molt difícil creure'm. Si us plau, creu-me. De debò que puc ser d'allò més alegre, puc ser amable, agradable, afable i això només pel que fa a les as. Però no em demanis que sigui simpàtica. Jo de simpàtica no en tinc res. Reacció al fet anteriorment esmentat. Et preocupa? T'ho prego, no tinguis por. Si una cosa no soc, és injusta. Una presentació, és clar, un començament. Un trosset de veritat. No porto fals ni medalla. Només porto un abric negre amb caputxa quan fa fred. I tampoc no tinc aquesta fesomia de calavera que sembla que us faci tanta gràcia. Atribuir-me. Vols saber quina pinta faig de debò? T'ajudaré. Ves a buscar un mirall mentre jo continuo. Gràcies i espero que us hagi agradat.